La nostra imatge del dia és per a esta parella. Són Agripina i Carlos. Fa 40 anys que este matrimoni veia vindre al món a la seva filla en l'Hospital La Fe. Ells pràcticament inauguraven les antigues instal·lacions. Ara, 4 dècades després, també ells han sigut dels primers en ser traslladats al nou hospital i estrenar l'edifici. Es tracta de la segona part d'un trasllat mèdic sense precedents a Espanya, un treball perfectament coordinat en què han participat 40 ambulàncies que han transportat vora 160 pacients. De nou, este segon trasllat de pacients està anant més ràpid del que s'esperava. La coordinació sanitària i policial han fet que estigui a punt de concloure el trasllat dels 160 pacients. Sí, avui es tanquen 4 dècades de treball ininterromput a la Fe de Campanar, on s'han atès més de 5 milions d'urgències. Seguint des de primera hora del matí tot este dispositiu està la nostra companya Lorena. Com ha anat esta segona jornada de trasllat? Què tal, Lola, de nou? Efectivament, podríem dir quasi com ha anat perquè estem a l'espera de rebre, com comentàvem abans, els últims pacients. Este segon trasllat tenia com a punt de referència els bons resultats que es varen obtindre amb el trasllat del diumenge passat, com tots vostès saben, de l'àrea materno-infantil. I sembla que encara anirà millor del que en un primer moment estava previst. Com comenteu, han sigut al voltant de 160 els pacients que s'estan traslladant fins a les noves instal·lacions. Des de les 8 del matí, l'arribada d'ambulàncies ha sigut incessant. De fet, els pacients adults ingressats ja a la Nova Fe es troben en estos moments descansant, però com ara veuran, ha sigut un matí sense incidències, això sí, però frenètic. A les 8 del matí, esta era la imatge de l'antic hospital La Fe. Els primers pacients ingressats en planta comencen a pujar en les ambulàncies. Al seu costat, un familiar que puja amb ells. Comença així el segon gran trasllat cap a la Nova Fe. Está reforzada la guardia, tanto de aquí, que se mantiene la guardia hasta la noche, como en el Hospital Nuevo, y aparte todos los servicios han puesto profesionales para ver al paciente antes de trasladarlo y verlo allí nada más llegar. Amb una diferència aproximada de 4 minuts, els pacients són carregats i traslladats cap a la Nova Fe. Són 7 quilòmetres de recorregut, en el qual no superen els 60 quilòmetres hora. Dins de les ambulàncies, el trasllat es viu així. Avui, estos pacients són protagonistes casuals, un recorregut que es fa amb les màximes garanties de seguretat. Un total de 40 ambulàncies han traslladat durant tot el matí vora 160 pacients. Una gran operació logística que ha requerit mesos de preparació i un gran desplegament per a la segona part d'este gran repte. Todos estamos ilusionados con esto y pensamos que es una oportunidad probablemente única, desde luego única en la comunidad y única en el país, para empezar en un nuevo centro tecnològicament avançadíssim. Perfectament coordinades, les ambulàncies arriben a la Nova Fe. Els diferents pacients són distribuïts cap a les noves habitacions. Alguns que ahir mateix ingressaven a les antigues instal·lacions, avui ja estrenen nou hospital. Lo ingresamos en la antigua Fe y hoy pues lo han trasladado aquí. Ha cerrado la Fe y inaugura la nueva. És la imatge amb què culmina un projecte que enceta una nova era en la sanitat espanyola. Este es un hospital para todos los valencianos de Alicante, Castellón y Valencia. Es el hospital de referencia de la comunidad. Y también es el hospital de referencia para cualquier ciudadano español que tenga un problema grave o muy grave. Tant les urgències com les consultes i les habitacions estan plenes d'activitat d'un centre hospitalari de referència que ja funciona a ple rendiment. Bé, com es poden imaginar, amb la posada en marxa des de les 8 del matí, a més del servici d'urgències d'adults, juntament amb esta segona jornada tan importantíssima de trasllat, podríem dir que comencem a escriure la història d'esta Nova Fe, però l'altra protagonista, sens dubte, és l'antiga. Han sigut més de 4 dècades en què s'han atès al voltant de 5,64 milions d'urgències. Este hospital referent a la comunitat valenciana té ja tot un llibre escrit a les seues pàgines. Pràcticament tots els valencians hem passat per les seues instal·lacions. Nascut a imatge dels grans centres sanitaris nord-americans, l'Hospital La Fe va obrir les portes el novembre del 1968 al barri de Campanar de València. Els quiròfans s'estrenaren amb l'operació d'una hèrnia inguinal, però la major prova la va passar 10 anys després. La tragèdia del càmping dels Alfacs a Tarragona va obligar a traslladar desenes de ferits a la unitat de cremats de La Fe. L'encert en els tractaments el va consolidar com un dels servicis més prestigiosos. En aquestes 4 dècades, este centre sanitari ha atès més
de 5,64 milions d'urgències. Però, sens dubte, els èxits més reconeguts d'aquest hospital estan relacionats amb una tècnica, la dels trasplantaments, i amb noms com ara els de cirurgians Mir o Cafarena. El trasplantament de renyó va ser el primer, després vingueren el de cor, el de pulmó, el de fetge. En 3 dècades a la FE s'han practicat un total de 8.300 trasplantaments. Estoy nuevo. Y ahora hacer nueva vida. Jo estic trasplantat 14 anys i mig. A partir del trasplant ha sigut viure, poder fer coses. Fa 5 anys, Alba Lucía va ser la primera dona a Espanya a qui el miracle de la cirugía li va donar les 2 mans i els 2 avantbraços que no tenia. La rehabilitación ha sido muy dura, pero como decía el doctor Cavadas, tengo mi recompensa. La va operar Pedro Cavadas, el mateix cirurgià, a fer el primer trasplantament de cara al nostre país. Noves tècniques, investigacions pioneres, troballes... La FE no ha cessat de generar notícies en aquestes 4 dècades d'història. Un dels 3 quiròfans més intel·ligents, esta operació revolucionària... Fins a la unitat de cremats de l'Hospital La Fe. Un dels índexs de supervivència més alts, notícies que han obert una porta a l'esperança per a molts malalts. Històries, les de l'antiga FE, que queden ja a la memòria de la comunitat valenciana, però han de saber que l'antiga FE continua en marxa. De fet, està encara per als malalts crònics i de llarga permanència, així com per a les urgències ambulatòries d'adults. Estarà oberta, encara han de saber, 24 hores al dia. Bé, com es poden imaginar, la protagonista, sens dubte, és esta nova FE en este segon dia de trasllat importantíssim que de moment sembla va molt millor del que estava en un primer moment esperat. Seguirem, per tant, així a l'espera de rebre estos últims pacients en esta segona jornada.